Bé, doncs estem convocats un altre dissabte a la Teatre Societat Foment. Venen el grup de teatre Filagarsa de Molins de Rei. I res, venen amb un gran somni. És un musical. Endavant. Oh,
Quedem aquí a l'entrada perquè doncs, teniu l'escenari ara en feina per desmuntar i una miqueta fosquet. Parlarem amb el Xenu Manzano. Exacte. Noi jove, dintre la companyia, cantes, apellugues i balles. Faig el que puc, però sí. Però són unes dedicacions una mica doncs, particulars, no? Perquè tot això s'aconsegueix amb molt d'assaig, no? Molt d'assaig i molt de temps. Portem 3 assajos cada la setmana, hores i hores, des de les 9:30 fins que 12:01, perquè creiem en aquest projecte, creiem en el teatre i creiem que podem fer coses molt guais i per això hi dediquem tant temps. I jo crec que ha sortit un resultat bastant bo i sobretot bastant currat, que és el que nosaltres volíem, per tant estem contents. És que currat en tot, eh? En cant, en vestuari, doncs, i que ens va portant la vida del món del circ i de les expectatives que hi ha doncs, cap al final, no? Sí. És molt maco de veure i sembla que tothom ha d'aconseguir al final el que un vol, no? Sí, jo crec que és el del circ s'utilitza per donar un missatge molt important i és ser tu mateix, ser el que vulguis ser i lluita pels teus somnis, com fa el Barnum, que després el Barnum se va por otros derroteros, però crec que el missatge més important és lluita pels teus somnis perquè pots aconseguir-ho. S'ha de tenir ben clar per això, sí, eh? Exacte, s'han de tenir clar ben els somnis, però això és la vida, suposo. Jo sóc molt jove, encara, jo estic seguint... Tu no dubtes, de moment. Bueno, ara començo l'època, però m'han dit, fins als 30 tens pot dubtar, i jo, bueno, on vull? Vas bé, encara, eh? Vaig bé. Molt bé, doncs felicitats, i bé, aquest vestuari, doncs, ja sabem que sempre traieu doncs, peces molt importants. Però els canvis de vestuari, eh? Ho has vist, molts canvis de vestuari, molt ràpid, patim molt... Però al final s'agraeix visualment, almenys queda sí. Bonic. Quantes persones us ajuden a dintre? Ninguna. Cap tot, persona. Tot us ho feu vosaltres? Sí, cap persona ens ajuda. Fem el que podem, ràpidament, i bueno, això és practicar. El primer dia tardàvem molt i ara cada cop triguem menys. Molt bé, doncs felicitats. Vinga, doncs ara el protagonista, el Romà Ferruz, el senyor Barnum, que té les idees molt clares i tot s'ha de tirar endavant, que sí? Doncs sí. Els somnis s'han de fer realitat, no? Seria la frase. I la realitat doncs s'ha de viure com toca, també. Després de com va venint. Com va venint ho vas manegant a la teva manera. Exacte. Molt bé. És un treball que dèiem que de vestuari, de canvis, de... Doncs us implica estar molt alerta amb tot el que toca i anar molt de pressa, no? Sí, al final són molts detalls de tot, no? De escenografia, de vestuari, d'atrezzo, de que no se'ns perdi res, que ho tinguem tot ben controlat. Sí. Aquest escenari, doncs, escolta'm, depèn d'on us moveu, és un...
és una cosa, és una altra, i tots ens hi traslladem amb les vostres, doncs, informacions, no? Sí, perquè bueno, això és la feina principal d'això, és la feina d'il·luminació, no? El treball d'il·luminació, que ens situa cada escena, tot i que l'escenografia no té canvi, segons pugem, baixem, ja hem canviat d'escena, canvia la llum i ja dona la sensació de que estàs a casa o estàs en un teatre o estàs en el circ. Molt bé, l'heu estrenat aquest any, aquest setembre, i com dèiem, que, doncs, com ha anat l'estrena a Molins de Rei, també bé? Doncs superbé, ha sigut tot un èxit. Vam tenir, bueno, vam exaurir entrades el primer dia i gairebé el segon dia, és a dir, que vam fer un ple total, molt contents. I ara, doncs, a portar-ho pel país i doncs, muntar, desmuntar escenari i tot el treball. Però vaja, us agrada tant, us agrada tant que no Posem és cap problema. Posem tants anys i, bueno, ens compensa, diguéssim. Ara ja la feina, bueno, el que ve ara és el pitjor, perquè vens, després d'actuar amb el cansament, doncs has de desmuntar, però bueno, ens val la pena, ens ho passem molt bé. Això és un altre somni, eh? Això, doncs sí. És tocar de peus a terra i aquesta és la vida real. Despertes, no? Et despertes del somni. De cop. Sí? Molt bé, doncs felicitats, com sempre, ho feu molt bé, i jo pensava, si s'ha d'acordar de tots els botons cada vegada... Doncs sí. Cada vegada, ja m'has vist. Has d'acordar i d'acordar, vinga, i una sí. cosa, una feina terrible, eh? Doncs sí, m'ha tocat. Vinga, moltes gràcies. Bé. Merci. Doncs vinga, va, una de les protagonistes, perquè aquestes 8 persones us moveu tan de pressa, feu tantes coses que gairebé, doncs, jo dic que les 8 sou essencials i principals actors d'aquesta obra. Parlem amb l'Anna Acosta, que jove també, com tots, eh? T'agrada cantar i t'agrada ballar. I tant, si no, no ho faria. Està clar que, doncs, enfilagar-se, si t'ha d'agradar moure't, t'ha d'agradar el cant, eh? I tant, i tant. I tant que m'agrada. Aneu còmodes, doncs, també portant el micròfon inalàmbric, perquè doncs s'escolta tot molt millor, no? Bueno, és per necessitat, realment. Si estàs actuant, no, tenir un micròfon de mà et limita més. Ja, ja. Si estàs ballant, encara ho fa més complicat, no? Uh-huh. També formes part de la coreografia d'aquesta obra, Anna? Sí, he estat a la direcció coreogràfica. Uh-huh. Va agafar una miqueta a última hora perquè teníem un altre noi, però va haver de deixar per motius personals, i de cop i volta em va venir a mi el pes de muntar la coreografia. Vam muntar tot des de zero. Ui, sí. Perdó. No passa res. Estàs avesada, doncs, a fer aquests treballs, o és il·lusió i ganes de voler fer les coses? No, a veure, tinc una certa experiència professional i una formació al darrere, evidentment, de bastants anys. Llavors, doncs, suposo que una suma a l'altra, doncs, fa que pugui gaudir-ho d'una manera diferent a si fos més amateur per mi. Clar. I tant. Perquè, clar, aquesta obra, doncs, és un... tens un guió, saps el text, però tot el que més, doncs, és inventar-s'ho tot, no? Bueno, no, realment, si ho parles per la part de coreografia, doncs sí, has de partir d'una idea o d'un no sé, d'una creació pròpia, això sí, d'una idea que tu hagis creat, una creació pròpia, i tirar-ho endavant, doncs, amb les limitacions que pugui haver, perquè, clar, la gran majoria dels meus companys no són ballarins, llavors, i també estem cantant, alhora has de saber jugar amb totes aquestes, aquests... Digues-li obstacles, digues-li... Bueno, reptes, potser, més aviat. Però n'apreneu molt fàcilment, eh? Perquè tots, vaja, sembla que els assajos hagin sortit sempre així i esteu tan... No creguis! No. Ha tingut la seva feina, però clar, és que hi ha uns assajos molt intensos i molts, també. Bueno. Sí, sí, una bona quantitat d'assajos hi ha al darrere. Res, endavant, a desmuntar, i felicitats, i porteu-la a molts pobles, perquè és un treball fantàstic el que feu, eh? D'acord, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs, parlarem amb Hermenegil Sinyol, que és una persona que cada vegada que ve a Piera, doncs, porta aquests treballs de musicals, perquè així ho sabeu fer vosaltres, no? Mm-hmm. Com ha anat aquesta vegada? Doncs bé, molt bé. Bueno, esperem que hagi anat molt bé. Sí, home, clar. Jo crec que els aplaudiments finals... Alguns comentaris de la gent s'han passat bé, que al final és l'important, no? La gent que vingui i disfruti. Uh-huh.
Heu escollit, bé, és un somni, però que en definitiva doncs, cadascú busca la seva realitat i la seva, i el seu fi de la vida, no? Vull dir que sí, és un treball... Sí, l'obra en principi tracta d'això, no? Que les diferències que tenim un amb els altres són el tresor que tenim, no? Vull dir, les singularitats de cadascú és el més important. Si tots fóssim iguals no tindria cap gràcia aquesta vida. Per tant, ens reafirmem amb això, no? Que per petita que sigui la diferència de cadascú és allò que el fa diferent a cada persona. Bé, la persona que ho va escriure va pensar que potser els més desfavorits eren els que tenien que donar vida a aquesta obra, no? Perquè... Sí, bueno, en aquella època passava això, no? Que si la dona barbuda, que si el que té pell blanca, el que té pell morena... Però bueno, això ho podíem traslladar en aquests moments i també la gent de seguida t'assenyala que si portes un piercing, que si tens una tendència, que si vas amb el pèl rosa, vull dir que al final... Tots tenim alguna marca o alguna estima que la gent ens mira, no? Bueno, tots estem una mica esgarradets, sigui per un cantó o l'altre, eh? Perquè sí, no hi ha sí. Ningú perfecte, crec. Tothom té alguna tara, diguéssim, o alguna especificitat, diguéssim. Molt bé, doncs és un treball, com dèiem, doncs, d'equip, de llums i que ens porteu doncs, en llocs diferents, eh? Sí, és un lloc, bueno, és un treball d'equip, no? Al final tan important és el que fan els llums com el que fan les bombolles de sabó o el fum o que maquilla, vull dir, al final és compactar un grup de gent que treballin per una causa comú que és el teatre. Molt bé. Doncs res, que vagi bé perquè gràcies. Sabem que teniu molta feina per endavant. A recollir, ara mateix a recollir. A recollir i tornar a muntar un altre dia sí. I tot plegat. Hem parlat de vestuari, també excel·lent, com sempre ho feu, eh? Ens hi hem escarrassat, diguéssim, no? Sí. No, sí, hi ha prop de 50 canvis de vestuari. Hi ha 38 personatges i cadascun se'n canvia també, vull dir que ja pot ser això. Ja no l'estem distrets a dins. Ja no hablo de teatre, que és la que veu el públic, i a dins hi ha unes corredisses brutals. Sí, perquè al final dius, comences a llegir i dius, bueno, ja, jo ja m'he perdut de llegir, però és que al final són 8 persones que surten a saludar. Eh? Exacte, sí, no hi ha més. No hi ha més, eh? Encara que hi hagi 38 papers, al final són 8 persones les que ho fan tot. Doncs res, ho heu pensat molt bé i un vestuari excel·lent com sempre feu i per molts anys pugueu... Doncs moltíssimes gràcies i esperem poder anar venint. Avui heu comentat que feia 20 anys que havíem vingut per primera vegada. L'any 2000. El temps passa volant, no? Sí. El temps passa molt ràpid. Doncs vinga. Vinga, gràcies. Adéu. Felicitats. Moltes gràcies. I ens veiem al desembre, eh? Molt bé. Gràcies.